Bueno, doncs, benvinguts a tots i totes. Jo em dic Joan Carles Faro, soc el cap d'estudis d'FP i tenim amb nosaltres dos companys del Departament d'Informàtica, que són l'Òscar i el Pere. Llavors, jo ara faré una petita explicació, després, una mica explicació dels cicles, i després entrarem ja en més detall en el cicle de grau mig i suposo que hi haurà dubtes. Qualsevol cosa, mentre jo estigui explicant, ho podem posar al xat i després al final li donarem un cop d'ull al xat a veure si puc resoldre jo les qüestions i si no, doncs li passaré la paraula o bé al Pere o bé a l'Òscar. El Pere és el tutor de primer, d'ESMICS, i l'Òscar és el tutor de segon. Qualsevol cosa relacionada, per exemple, amb les pràctiques, segur que l'Òscar ho sap resoldre perfectament. D'acord? Doncs vaig a compartir la pantalla. Doncs som a l'Institut Jaume Balmes, som un centre de referència aquí a l'Eixample, un centre amb molts anys de tradició, bàsicament de tradició de batxillerat. Ja fa uns anys que estem amb FP, però centre com centre de referència és un centre tradicional de batxillerat. Dintre de poc, de fet, aquest any celebrem el 175 aniversari. El que passa és que, per temes de la pandèmia, la realitat és que el celebrarem el proper any. Llavors, i aquesta és la jornada de portes obertes d'FP, de grau de mig, concretament. Doncs aquesta seria una presentació que també deixaré penjada a la pàgina web, que és una mica sobre els cicles formatius que tenim aquí a l'Institut. Nosaltres només tenim actualment cicles d'informàtica, tenim tota la família, tenim la família de grau mig, que és aquesta primera reunió d'avui, i tenim també la família de grau superior, les tres famílies de grau superior. De fet, aquí en el Balmes tenim una àmplia oferta educativa, tenim l'ESO al matí, el batxillerat també al matí, també hi ha batxillerat nocturn, un dels pocs instituts encara que conserva el batxillerat nocturn, i després tenim cicles formatius d'informàtica que són a la tarda. Llavors, de cicles formatius tenim el cicle formatiu de grau mitjà, que es diu SMX, i els tres cicles de grau superior, que són ASIS, DAO i DAM. I, des de fa un temps estem treballant per intentar introduir la dual en els cicles i ja tenim tots els cicles de grau superior dualitzats. També tenim altres projectes, com per exemple els tours d'FP, Erasmus+, que estem intentant aquest any, malgrat la pandèmia, enviar algú a fora, concretament a Alemanya, a veure si ens en sortim, perquè no és senzill. Tenim també altres projectes, com per exemple el Poderworks. Aquest any, per culpa de la pandèmia, tampoc no s'ha pogut celebrar, però la intenció és que a poc que puguem continuem participant com hem fet altres anys. I ara parlem una mica del cicle de grau mig. El cicle es diu Sistemes Microinformàtics i Xarxes, que són les sigles aquestes, SMX, i capacita per instal·lar, configurar i mantenir sistemes microinformàtics aïllats o en xarxa, així com les xarxes locals en petits entorns, assegurant la seva funcionalitat i aplicant els protocols de qualitat, seguretat i respecte al medi ambient. Doncs el cicle de grau mig són 2 cursos acadèmics, de 2.000 hores en total, entre primer i segon. Té un horari de tarda, més o menys de les 15:25 a les 9 de la nit. No hi ha cicles pel matí. També hi ha unes hores que es fan a l'empresa, que són les pràctiques en empresa, que el proper any s'incrementaran, passaran a ser de 383. I el perfil professional, quan acaba el cicle, l'alumne, el nano, té un perfil de tècnic microinformàtic. Pot treballar en helpdesk, pot fer algunes feines de manteniment informàtic, reparació d'ordinadors, etc.
Bueno, nosaltres fem un control de l'alumnat, un control d'assistència via web. Segurament això de cara al proper curs ho canviarem perquè estem comprant la plataforma que està a Educa i la implantarem en ESO batxillerat i també la implantarem en FP. No? En els butlletins també intentem, quan donem les notes, posar observacions perquè els pares tinguin coneixement no només que el seu fill ha tret un 6 o ha tret un 4, sinó a més observacions de cada professor. No? En grau mig és obligatori, en teoria. Després hi ha unitats formatives i notes trimestrals. Cada trimestre es dona un butlletí coincidint. Normalment abans de les vacances es reparteix un butlletí de notes, tot i que les unitats formatives s'acaben quan acaben. De vegades les notes que apareixen en aquests butlletins són notes provisionals perquè no són encara definitives. I hi ha tutories personalitzades. Ja dic que aquí tenim els dos tutors que qualsevol cosa ens ho respondran. Aquí també parla dels cicles formatius de grau superior. Tenim els tres cicles de grau superior. El que passa és que els de grau mig, els que continuen estudis de grau superior, de manera natural, el cicle que tocaria per temàtica seria el d'ASICS, aquest de desenvolupament d'aplicacions web, és més aviat de programació, que també ho podem fer. Tenim aquest, que també, igual que el de grau mig, són 2 cursos acadèmics, 2.000 hores, també horari de tarda, més o menys el mateix horari. També fan pràctiques en empresa o aquí en grau superior sí que hi ha la possibilitat de fer FP dual. Dic possibilitat perquè no sempre trobarem empreses que acceptin alumnes en dual per tothom. De vegades és el propi alumne el que no està interessat i de vegades són les empreses les que prefereixen seguir les pràctiques tradicionals. I en DAU el perfil professional és de programador web, programador multimèdia, maquetador, analista, dissenyador web, tècnic de suport de software, etc. Després està el de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma, que també és un cicle de grau superior, que també seria un cicle que un alumne de grau mig podria cursar a continuació, o sigui, el fet d'haver fet el grau mig li permet continuar estudis de grau superior i aquest també capacitat per desenvolupar, implantar i mantenir aplicacions informàtiques multiplataforma. Aquest és el típic cicle de programació. També és de 2.000 hores en 2 cursos acadèmics, també el mateix horari. I també té la possibilitat de fer el cicle en dual. Els cicles en dual volen dir més hores a l'empresa, però també la possibilitat de rebre un salari. El que passa és que només és en grau superior. En grau mig, la veritat és que les empreses no són gaire partidàries de tenir alumnes en dual. I aquest seria el cicle que, de manera natural, els nanos que acabin el cicle de SMX farien el grau superior, que seria el d'ASICS. No té per què, el cicle de SMX és un cicle que pot ser terminal, però si algú vol continuar, moltes vegades continua en ASICS. Igual que els altres, 2 cursos acadèmics, 2.000 hores, possibilitat de fer FP dual. Aquí en el OMS també, una cosa que també és interessant, sobretot pels alumnes de grau superior, és la possibilitat de tenir 2 títols en 3 anys o 3 títols en 4 anys. O sigui, continuar estudis i una vegada tens un dels cicles de grau superior, amb un any més pots tenir l'altre i amb 2 anys més pots tenir els 3, si tot va bé. O sigui que diguem-ne que el primer en el cicle de grau superior és comú i després els altres anys el segon és d'especialització. Treballant en moltes empreses, potser això no està totalment actualitzat perquè aquesta presentació, em sembla que alguna d'aquestes empreses ja no treballa, ja no funciona. Vull dir que ha deixat d'existir. Però que tenim moltes empreses per col·locar els nanos que fan les pràctiques en segon.
I, bueno, també treballem amb diferents certificacions. Nosaltres insistim molt en Linux. O sigui, aquí s'aposta molt per software lliure, no? Però també, doncs, bueno, també donem coneixements del software propietari com ara Windows i Microsoft. I antigament, amb els antics currículums, la veritat és que el temari de Cisco entrava molt bé, però ara, amb els nous, bueno, donem alguna coseta, però ja no s'ajusta tant el temari als continguts de Cisco. I, bueno, què implica estudiar informàtica? Bueno, aquesta última transparència es diu, doncs, bueno, implica tenir ganes, dedicar temps, tenir paciència, aprendre molt. Això de la feina assegurada, bueno, la feina assegurada perquè, sobretot a grau superior, el percentatge d'inserció laboral és molt alt. Bueno, i molt més. Bueno, doncs la matriculació del curs de 2000, bueno, això està malament, diguem que seria, això se m'ha passat quan he repassat les transparències, això seria la matrícula pel proper curs, no? Llavors, l'ESO ja va acabar, el batxillerat crec que és a l'inici de maig i el batxillerat i FP de grau mig seria de l'11 al 17 de maig de 2021. D'acord? I, bueno, l'FP de grau superior seria la segona quincena de maig. Tinc una altra presentació que seria més adequada a grau mig. Aquesta és la que normalment fem servir a les portes obertes, no la faig servir tant a grau mig però a grau superior. Llavors, l'altra que tinc és quan ja els alumnes estan matriculats, organitzem una trobada amb els pares i també amb els tutors, perquè es coneguin i sàpiguen una mica com funciona el cicle. Bueno, aquí està. Això ja dic que ja és del cicle de grau mig, és aquest d'aquí, nom i cognom, sistemes microinformàtics i xarxes, SMX es diu. Llavors, el mateix que hem dit abans, és un cicle de 2 cursos i 2.000 hores en total. Les hores es distribueixen en mòduls i aquí està una mica la distribució dels mòduls. En primer curs, l'alumne, el noi, fa 858 hores i les assignatures que té són aquestes d'aquí. I a segon curs és quan comencen les pràctiques en empresa, la FCT, i fa menys hores de classe. D'acord? Els mòduls a la vegada es distribueixen en unitats formatives. Per exemple, el mòdul 5 de xarxes tindria aquestes 3 unitats formatives, UF1, UF2, UF3. Això ho explico perquè de vegades quan veuen el butlletí els pares veuen moltes notes, moltes UFs i no saben ben bé com funciona. Cada mòdul pot estar subdividit en una sèrie de UFs que s'han d'aprovar per separat. Per poder aprovar un mòdul s'ha d'aprovar totes les UFs. Cada UF té una nota independent, entre 1 i 10, però cada UF s'ha d'aprovar per separat. Fins que no s'aproven totes les UFs, doncs no s'aprova el mòdul. Llavors es donen butlletins trimestrals, el primer trimestre, que seria més o menys, bueno, aquestes dates són orientatives, just abans de Nadal. El segon trimestre seria abans de Setmana Santa i després el final de curs seria cap a finals del juny. El material a classe, diguem-ne que bàsicament el que necessiten és un pendrive, que aquí posa 32 o 64 gigabytes per guardar-se les coses. De vegades hi ha anys que a grau mig es fa servir un llibre d'anglès i de vegades un llibre de folk o IE. Tota la resta, nosaltres, els professors, subministra la informació. Normalment el penja al Classroom, tenim un Classroom de Google i l'alumne es documenta a partir d'aquesta informació, prepara les classes, perquè, de fet, la informació més recent sempre està a internet. Llavors, aquí en informàtica no acostumem a fer servir llibres de text. En canvi, el professor de FOL o el professor d'IE de vegades sí. Hi ha un control d'assistència. Normalment es controla que els alumnes a classe no facin servir el mòbil, els mòbils perquè es distreuen.
Aquest any, això, just fins a aquest any estava al contrari, que es recomanava no portar portàtil, perquè aquí ells poden fer servir els ordinadors de l'aula. Aquest any, amb el Covid i amb els problemes que representa compartir teclats i ratolins, doncs s'ha recomanat portar el portàtil, el que tingués, el que no, doncs podia fer servir les màquines de l'aula. El que passa que l'any que ve no sabem com estarà, no? Si tot torna a la normalitat, segurament doncs, no farà falta que portin portàtil, perquè no és que fes falta tampoc aquest any, però clar, qui tingués portàtil doncs, havia recomanat doncs, que ho portés, perquè així doncs, no hauria de compartir ni teclats ni ratolins. Bueno, doncs aquest seria un exemple d'horari, no? L'horari que comença a les 15:25 i acaba sobre les 9. No? Els divendres s'acostuma a plegar abans, o sigui, amb aquest horari doncs, dona per fer les 2.000 hores que té el cicle. Aquí ja veuen doncs, una mica doncs, que les diferents assignatures, no? Allò que els explicava, no? El mòdul 2 i la UF3, el mòdul 11, per exemple, que seria el mòdul d'anglès, el mòdul 5, d'acord? I aquest seria l'horari de segon DSMI, molt semblant, i també el divendres s'acaba després, o sigui, abans del pati ja podem marxar. Els altres dies estan plens entre les 15:25 i les 9 i el divendres es mira de plegar una mica abans. Bueno, les tutories, ja dic, en principi són personalitzades. Els pares també, si volen venir a parlar amb el tutor, també ho poden demanar, sempre i quan el nano sigui menor d'edat. I si és major d'edat, el nano ho ha d'autoritzar. Això ho tinguin present, perquè no es pot discutir, si el nano és major d'edat, no es pot discutir coses seves sense que hi sigui present. I aquí, els tutors Pere i Òscar, aquí posa els emails, però això ja quan comenci el curs ja es posaran en contacte i fem normalment, al principi de curs, fem una reunió. Normalment passo aquest mateix PowerPoint i expliquem una mica amb més profunditat com funciona el cicle. Bueno, no sé si Òscar o Pere volen afegir alguna cosa. A ver, yo lo que quería comentar, en principio me presento, yo soy Óscar, soy el tutor de segundo de grado medio y como bien decía Juan Carlos, desde hace mucho tiempo ya tenemos muchos alumnos con diferentes, con trastornos de atención, con dislexia, con Asperger, etcétera. O sea, lo que sí podemos aportar ya es una experiencia, porque hemos tenido muchos casos. Lo que quería comentarte yo, sobre todo, a vosotros dos, a los padres, es que la metodología de trabajo que llevamos en el grado medio es muy parecida a una empresa y lo tenemos todo muy documentado. Todas las prácticas están colgadas en el Classroom, hay una temporización, hay unas fechas de entrega, toda la documentación teórica, práctica está colgada. Tienen acceso a ella mediante el Classroom, que es una plataforma online desde Internet, o sea que se pueden conectar cuando quieren. Y el mayor tiempo de las clases es práctico. O sea, la parte de teoría sí que sería más similar a la ESO, sería de un 20%. El 80% de las clases, del tiempo de clase, es práctico. O sea que esta metodología ayuda mucho a personas con dificultades como dislexia, etc. De hecho, tenemos alumnos con dislexia este curso y lo que sí que requieren es más atención por parte del profesorado, de los tutores y la tienen. O sea, nosotros en este sentido estamos súper concienciados y sobre todo a mí me interesa mucho el tema y como bien comentaba Juan Carlos, si tuviese más ayuda del departamento, pues no sé, me formaría más en ello. Yo hago lo que puedo a nivel personal y me formo y leo y estoy detrás de ellos y yo creo que les podemos ayudar. Gràcies. Algú preguntava per aquí, que això suposo que li interessarà molt. Quina nota mitja, clar, en el cicle de grau mig s'accedeix des de l'ESO normalment. Quina nota mitja és necessària per entrar? Això nosaltres no ho gestionem, no? Depèn una mica de la preinscripció.
El que sí que s'ha d'estar atent és al període de preinscripció. De vegades queda alguna plaça i algú que no s'ha preinscrit en la data assenyalada el podem acceptar, el podem matricular, però de vegades no. O sigui, perquè hi ha llistes d'espera. M'explico? O sigui, és molt important que si la gent vol fer uns estudis de grau mig i si els vol fer aquí en el Balmes, que faci la preinscripció, que col·loqui, si vol venir aquí, que el col·loqui en primer lloc. Ho dic perquè ens trobem, no? Ens trobem després gent que es despista i vol entrar i no pot perquè hi ha una gran quantitat de gent que ha fet el mateix i la matrícula està tancada. Nosaltres no decidim qui acceptem i qui no. M'explico? O sigui, nosaltres senzillament diem les places que tenim, no? Llavors hi ha un procés, hi ha nosaltres, que en teoria ho fa el Departament d'Ensenyament, i a nosaltres ens diu qui ha entrat, de vegades s'han comès errors. I després el que sí que pot passar és que algú despistat vingui a veure si tenim plaça. De vegades hi ha, de vegades no. Sí. Això, el millor que es pot fer és prescriure's en el plaç que toca i així, com a mínim, t'assegures. La idea, jo crec que el Departament d'Ensenyament intenta col·locar tothom. Llavors, si no li col·loquen a la primera opció, doncs a la segona o a la tercera. No sé quantes opcions posen. Però aquí en el Balmes, de moment, la gent que es preinscriu quan toca, jo crec que la major part entra. Perquè fins i tot algú que no s'ha preinscrit, doncs al final pot entrar perquè hi ha hagut algú que alguna vacant, algú que s'ho ha repensat i en l'últim moment. Però l'any passat va ser espectacular la quantitat de gent que, no sé si seria per al tema del Covid, però la quantitat de gent que una vegada finalitzat el plaç de la preinscripció volia matricular-se. I clar, hi havia una llista d'espera. I llavors primer has de començar a trucar a tots els de la llista d'espera abans de poder acceptar algú que no formi part d'aquesta llista d'espera, perquè aquests han fet la preinscripció. A veure, una altra que pregunta, no he entès la continuïtat del cicle formatiu mitjà o superior. A veure, el cicle formatiu de grau mig sí que té una continuïtat al grau superior. Un nano que faci grau mig pot continuar fent el grau superior. Sí, qualsevol dels tres. El que passa és que no ens enganyem, és un perfil diferent. Antigament no era possible passar del grau mig al grau superior. O sigui, de fet, ara mateix, tal com està el grau superior, la gent de batxillerat té prioritat sobre la gent que ve de grau mig. Em sembla que els criteris són primer la gent de batxillerat, després prova d'accés i després el grau mig. El que passa és que nosaltres, de moment, estem aconseguint que la gent que fa el grau mig al nostre institut, qui vol continuar fent el grau superior a l'institut, que ho pugui fer. Això, de moment, ho estem aconseguint. El que passa és que és un perfil diferent. Hi ha gent que el grau mig ho pot treure bé i el grau superior és més complicat, és més difícil, és més abstracte, hi ha molts conceptes que no són tan pràctics, llavors, és un altre. A algun nano se li ha recomanat, mira, millor no et matriculis al grau superior, perquè, el grau sí, però el grau superior, crec que té altres, un perfil com més teòric, no? Tu li pots recomanar, després ell es matricula i a vegades passa el que passa, no? Hem tingut algú que, malauradament, tot i la recomanació, s'ha matriculat i no li ha anat gaire bé, no? Però, en principi, sí. El que passa, i per què un cicle i un altre no? Clar, els cicles tenim tres. El de SMX és semblant al d'ASICS. O sigui, és d'administració de sistemes, i el d'ASICS és d'administració de sistemes. Els altres dos són de programació. Llavors, en SMX, com a tal, no es fa programació. Es fa alguna coseta de programació. Alguna coseta sí que es fa. Però els cicles de programació són cicles que
són més complicats, són més difícils. Llavors, bueno, si el nano, bueno, jo he trobat gent que primer fa el cicle d'Agronomig, després li agrada el tema de la programació i es passa a un cicle de DAM o de DAO. Pot fer-lo, pot fer-lo. De vegades, una altra opció és continuo de manera natural fent el cicle d'ASICS, no? I després, si vull, doncs, en un any més, si aprovo ASICS, doncs en un any més puc treure DAM o puc treure DAO. D'acord? El que passa és que, ja dic, el cicle que té més semblança amb SMX, que és d'administració, és el de segon, és el de grau superior de ASICS. No sé si hi havia més preguntes. Quants alumnes hi ha per classe? Bueno, els alumnes que hi ha per classe, a veure, intentem limitar la matrícula, el grau mig el tenim completament desdoblat, d'acord? O sigui, bueno, completament no. Hi ha alguna assignatura, no sé si de FOL o d'EIE, que no hem pogut desdoblar, però la major part del cicle està desdoblat al 100%. Llavors, es matriculen 30 alumnes, no? De vegades matriculem algú més perquè sempre hi ha una mortalitat, diguem-ne, o sigui, hi ha alumnes que comencen i després no, al cap d'un temps desapareixen, o fins i tot que no comencen, que es matriculen i després no els veus en tot el curs. I al final sempre intentem matricular algun més, però jo crec que el límit seria uns 20 alumnes per classe, com que està desdoblat. El límit seria uns 20 alumnes per classe. Sí, entre 15 i 20 alumnes per grup tenim. Sí. Tenim tot el grup i la tutoria també. O sigui que sí, podem arribar perfectament a l'alumnat. Amb aquells grups tan compactes, la ràtio és molt baixa, a grau mitjà. En aquest sentit estem els millors. Comparat amb l'ESO, batxillerat o grau superior, són els que tenim la ràtio més baixa de tota l'oferta educativa. Sí, sí. Per això també podem arribar amb alumnes diversos, no? Amb dificultats d'aprenentatge. Sí, sí, en aquest sentit sí, ho tenim bé. I tenim els mitjans, i la metodologia, sí, sí. He vist en el chat que algú pregunta sobre això de con qué nota entró el último alumno el año pasado. Bueno, yo no sé si tengo esta información. A mí no me dicen, no me dicen cómo han hecho la selección, ¿no? De hecho, ya digo, yo creo que en algún año ha pasado que ha habido errores, ¿no? Que ha habido errores en la asignación, ¿no? Y si nosotros los hemos podido subsanar, los hemos subsanado. O sea, algún alumno que viene de bachillerato que ha puesto el Balmes en primera opción, tiene que entrar si ha entrado gente de grado medio, ¿no? O sea, grado superior, el bachillerato tiene prioridad y entonces ha pasado que algún año, pues, y si ha habido plaza y lo hemos podido aceptar, pues lo hemos aceptado. El año pasado pasó bastante. Bueno, bastante, a ver, pasó bastante. No debería de pasar ningún caso así, pero algún caso hubo. No sé si contestas a la pregunta, porque nosotros no hacemos la selección. Ya digo, yo creo que la mayor parte, yo no recuerdo muchas personas que se hayan quejado o que se hayan puesto en contacto diciéndome que habían hecho la preinscripción en su momento, que nos habían puesto a nosotros como primera opción y que no habían entrado. Sí que recuerdo muchos emails cuando ya estaba el curso iniciado preguntando si había plaza. Entonces, claro, estos que preguntaban si había plaza, pues a lo mejor alguno entró, ¿no? Alguno de los que preguntó primero, pero lo normal es que no haya plaza. O sea, con la preinscripción ya llegamos. Y luego incluso queda gente en lista de espera. La lista de espera, yo recuerdo que al final, en grado medio, hemos llamado a todos los que estaban en lista de espera. O sea, había gente que estaba ya colocada en otro sitio, hubo gente que no se pudo poner en contacto y al final creo que alguno de fuera, que se había despistado y no se había preinscrito, pues sí que pudimos coger. O sea que si se hace la preinscripción en el momento en que toca, yo creo que hay muchas posibilidades, aunque la nota de la ESO no esté para lanzar cohetes, de entrar. Yo creo que sí. De hecho, no sé qué criterio utilizan para... O sea, supongo que sí que lo hacen por nota, pero a nosotros nunca nos han dicho cuál ha sido el último alumno y la nota que tenía para entrar. Nos han dicho, tenéis estos alumnos matriculados y ya está.
bueno, preinscritos, ¿no? O sea, nos dicen los que están preinscritos, los que tenemos que matricular. De esos preinscritos, nosotros nos ponemos en contactos para que formalicen la matrícula. Siempre hay alguno que al final no se matricula y entonces pues corre la lista de espera y al final ya digo, incluso gente que preguntó en septiembre, cuando ya estaba iniciado el curso, o incluso alguna en octubre, creo que lo hemos podido coger. Incluso algún alumno de bachillerato, como siempre hay alguna baja, algún alumno de los... hay una asociación que se llama Repren, que cuando algún alumno empieza bachillerato y no le va bien, pues a veces no se pone en contacto por si tenemos alguna plaza. Y creo que este año hemos cogido un alumno de fuera y no sé si un alumno propio nuestro de bachillerato que también le ha ido mal y este último no sé si ha venido, pero bueno, que no es que haya una... No es que si queremos entrar y nos prescribimos y tal, lo normal es que entremos. No es que tengamos una lista de espera kilométrica. Ahora, me quieres prestarse. A ver, pregunta interesante. El precio de la matrícula, el material y tal. En grado medio, la matrícula no cuesta dinero, es gratis. Lo que pasa es que aquí se cobra el concepto de material. O sea, libros, si hay libros, son, no sé, los tutores le podrán decir si este año hay libros, en FOL y en EIE. En el resto de asignaturas no hay libros. Y en concepto de material se cobra, pues, hasta este año se cobraban 100 euros y no sé si me ha dicho la administradora que está planteándose subirlo un poquito, porque, bueno, es una fuente también de financiación. No es que a los alumnos se les vaya a dar algo en concreto por esos 100 euros, ¿no? Sencillamente, pues, se utiliza, pues, para pagar, pues, los cambios de ordenadores, la actualización del software, o sea, los gastos generales. No repercute directamente, ¿no?, en el alumno. No es que se le vaya a dar, ¿no?, eso que se le dice que ha de traer, pues lo tiene que traer él. ¿Me explico? O sea, pero bueno, se cobra eso, unos 100 euros. 100 euros y este año se podría incrementar un poco porque ya digo, digamos que es el dinero también con el que nosotros pues podemos comprar cosas, ¿no?, y hacer mejoras en la infraestructura. Hay algunas cosas que dependen del departamento de enseñamiento y no podemos hacer gran cosa, pero otras sí, ¿no? Nosotros estamos cambiando los ordenadores con mucha más frecuencia de las dotaciones que llegan del departamento de enseñamiento, que sinceramente, pues, si tuviésemos que depender de eso, las máquinas nuestras, la verdad es que, más en grado medio, como tienen que trabajar mucho virtualizando, la verdad es que son de las máquinas más potentes del instituto. Aquí alguien pregunta, plazas con necesidades educativas especiales, ¿cuántas hay por curso? Hombre, no es que estén, nosotros no hacemos distinción, no sé si eso está reglamentado, igual sí, ya digo, nosotros no tenemos control sobre la matrícula. No sé si realmente el Departamento de Enseñamiento, cuando hace la selección de las prescripciones en función de la gente que ha escogido y dónde ha escogido y tal, si eso lo tiene en cuenta. Ahora, nosotros no hacemos distinción, a nosotros nos dicen, eso, si hay plazas reservadas, eso tendría que preguntarse directamente al Departamento de Enseñamiento. Igual sí, igual hay algunas plazas. No tengo ni idea. No sé si alguna pregunta que... Això ja dic que no tenim les dades dels anys anteriors de la nota de tall, però torno a insistir, que jo no recordo un cas així flagrant ni recordo una llista d'espera superllarga. L'any passat va haver-hi molta gent, potser per al tema del Covid, molta gent es va plantejar, doncs, això, estudiar i vam tenir una llista d'espera més llarga, però no com perquè la gent que ha fet la prescripció no pogués entrar.
A veure... ¿Qué matrícula hemos tratado? El imprès de preinscripció es podria aconseguir enviar online. Crec que és online la prescripció. Crec que hi ha una pàgina. Ja dic, no som nosaltres qui fa el tema de la prescripció. És una pàgina i llavors jo crec que és online. De fet, la matrícula sí que la fem nosaltres, a la gent que ens han dit que s'ha prescrit i està acceptada, i és online. També pot ser presencial. En grau mig hi ha gent que prefereix venir a portar la documentació, però sobretot amb el tema del Covid, moltes vegades es demana la informació per e-mail i els nanos la omplen i la envien. Els nanos o els pares, no depèn. Envien la foto i una sèrie d'impressos que els demanen i fan l'ingrés de 100 i pico euros. Són 100 euros més alguna cosa de material i després crec que hi ha una assegurança que és barata, no sé si són 2 euros o així, assegurança escolar. Ah, sí, és possible. Algú diu aquí que sí, que en batxillerat... Ah, vale, no, que estava contestant al... Sí, jo crec que en grau mig no. El tema de la proximitat en graus mig i en graus superiors. En cicles això no es considera. No sé quin criteri fan servir, perquè ja dic jo, però crec que no. Perquè aquí ens ve gent sobretot en grau superior, gent de fora, però de molt fora. Ha vingut gent de Menorca. Aquí, bueno, s'instal·la en Barcelona i gent que tinc alumnes que venen amb el tren, perquè tenim el tren aquí al costat i venen de lluny. Llavors, no sé quin criteri, però suposo que proximitat, germans, tot això, cicles no es considera. I potser sí que té raó la Noe, que diu aquí que s'ordenen per la mitja. Sí, és molt possible. Clar, és un criteri. Això de 2 per grup no ho he entès. Ah, vale, que contesta a les necessitats educatives especials. Podria ser que sí, ja dic, això no ho gestionem nosaltres. L'Alvis, que també ha fet una pregunta, bueno, jo crec que això ja ho ha contestat, no? Abans, Òscar, vols tornar a repetir? Sí, a ver, Albi, en principio nosotros profesionalmente no estamos especializados en trastornos o en psicología, porque todo el profesorado somos ingenieros informáticos, pero sí que es verdad que contamos con una amplia experiencia ya, hemos tenido ya durante muchos años alumnos con diferentes tipos de trastornos, etcétera. Y por supuesto también puede contar con nuestra ayuda, con nuestro interés y estar en contacto directo con nosotros y nosotros ayudaremos a su hijo en todo lo que podamos. En ese sentido, sí, por descontado, estamos detrás de ellos y estamos pendientes. Yo me preocupo personalmente de todos en general, pero claro, sobre todo de los que necesitan más ayuda. Y lo que sí que hacemos es a principio de curso, hacemos una entrevista con el alumno o con los padres, si es menor de edad, y si los padres nos pueden presentar, entregar o facilitar algún tipo de informe médico o certificado de discapacidad de algún tipo, pues siempre eso nos ayuda mucho más, a la hora de poderlo ayudar en todos los sentidos, para explicárselo a todo el profesorado, a secretaría, etcétera. ¿De acuerdo? O sea que sí, nuestra ayuda por descontado que la tienen, nuestra ayuda e interés en el tema. Porque cada vez, como hemos comentado, tenemos más casos y es algo que nos preocupa, ¿no? Yo personalmente me gustaría especializarme en el tema y formarme un poquito más. De hecho, estoy en ello. Lo que pasa es que cuenta, claro, que también nosotros tenemos que estar continuamente formándonos en nuestras materias, ¿no? En nuestra profesión, que nos requiere mucho tiempo. Pero bueno, interés tenemos y por descontado que le ayudaremos. Luego hay otra pregunta que iba para mí también, que decía pregunta per l'Òscar, si sol haver feina per a casa. A veure, els deures. Això és interessant.
A grau mitjà, nosaltres ho tenim planificat i programat perquè es puguin fer totes les activitats a classe, perquè la pugui fer un alumne mitjà, no el que sigui més intel·ligent, o sigui, un alumne mitjà i tenim temps de sobre. El que passa que, clar, aquí el problema que té l'alumnat és la gestió del temps, que moltes vegades no es gestiona bé el temps. Però, en principi, les activitats, les pràctiques es fan a classe i després, si algú no pot acabar-les, doncs té el cap de setmana per acabar-les. I la data màxima d'entrega, la data límit, és el diumenge a la nit. O sigui que, en principi, no haurien de fer res a casa. Què passa? Que, clar, a segon, sobretot, en principi, a primer no hi ha problema, perquè no tenen pràctiques d'empresa. Clar, a segon curs tenim la formació en centres de treball. I això ara mateix estem a 350 hores, el proper curs seran 383. Són uns 5 mesos fent una jornada de 4 hores diàries a una empresa. Clar, aquí ens plantegem davant d'una situació que per a l'alumnat se li fa molt dur, perquè són 4 hores a l'empresa fent pràctiques, 6 hores a la tarda, a l'institut, ja tenim una jornada de 10 hores més desplaçaments. Clar, normalment arriben a les tardes a classe, que estan molt cansats i ho deixen una mica i no acaben les pràctiques a classe i les han d'acabar a casa. En principi és així. També és veritat que tenim alternatives per suavitzar aquesta càrrega de treball tan gran. No és obligatori, per exemple, fer les pràctiques en un segon curs. Les pràctiques es poden fer en un tercer curs perfectament. I es poden fer durant tot un tercer curs i en lloc de fer 4 hores diàries, doncs es poden fer 3 hores diàries i fer-lo això durant tot el curs. Clar, en lloc de tenir el títol de grau mitjà en 2 cursos, el tindria en 3. Però, bueno, seria més assequible per més tipus d'alumnat, no? Perquè ja ho dic, si es fa, normalment nosaltres ho intentem que ho facin tot al segon curs. Però, com ho he explicat, doncs la càrrega de treball és molt alta, són moltes hores. Però, bueno, això ja en parlem. Quan arriba el segon curs ja en parlem de les pràctiques, ja parlem com fer-lo més assequible per tothom, etc. D'acord? Molt bé, gràcies, Òscar. Res. Aquí pregunta... A veure, el tema del Covid hem hagut d'adaptar una mica el cicle, no? Però el que més hem adaptat és el cicle de grau superior, perquè el grau mig, com ha dit abans l'Òscar, està completament desdoblat, són poquets alumnes a classe i llavors hem mantingut el cicle 100% presencial des del començament de curs. En canvi, els altres cicles de grau superior van començar amb semipresencialitat i actualment ho tenim gairebé tot presencial perquè ja després de Setmana Santa la major part dels alumnes ja van començar amb presencialitat total, excepte el grau superior que començarem la propera setmana. Ho dic perquè ha sortit per la tele, sembla que els cicles ara ja poden ser 100% presencials. Bé, abans també podien ser-ho. O sigui, el que passa que per coherència i per intentar mantenir les mesures de seguretat i per no tenir... Perquè, clar, en grau superior sí que acostuma a haver-hi força gent a classe, no és com un grau mig, a més, que tenen força distància els uns amb els altres. En grau superior hi ha més gent, però ara, com que sembla que la cosa va més bé, no sé, el divendres passat va arribar un missatge dient que el dilluns ja es podia començar 100% presencials. Nosaltres ja ho estàvem fent amb els primers de grau superior i els 2 segons que ens falten començaran el dilluns que ve, que ja començaran els projectes en grau mig i en grau superior. Aquest dilluns començaran els projectes i en grau superior aprofitarem per ajuntar-los. El grau mig no fa falta perquè, ja dic, ja venen sempre, venen tots els dies. No sé si hi havia...
Diu, per les explicacions que dan no tenen servicio de psicopedagogia. Sí, tenim. Hi ha un parell de persones, però per tot el centre. Hi ha un parell de persones que bueno, de fet, no fa gaire recordo que vaig tenir un alumne de grau superior que va demanar si podien ajudar-lo, no? I els van posar en contacte, no? Van posar-lo en contacte amb la persona aquesta de la psicopedagoga que tenim aquí. O sigui que sí. El que passa és que torno a insistir. Ha d'haver-hi un diagnòstic, ha d'haver-hi un problema, no? Ha d'haver-hi alguna cosa perquè, clar, crec que són dues persones per tot l'institut, hi ha molts alumnes i moltes casuístiques, moltes problemàtiques, no? Si detectem alguna cosa o si algú ens ho demana especialment, com aquest nano de grau superior, doncs clar que li donem suport d'un especialista. Però clar, diguem que l'especialista són dos, crec que són dues persones i hi ha molts alumnes. Tenim tota l'ESO, tot el batxillerat i tots els cicles formatius. Sí, però que sí, si fa falta sí que tenim ajuda d'un professional. De fet, alguna vegada ja havíem fet segur consultes que ens orientés d'alguna manera a nosaltres, als professors, de com havíem de tractar i que ens han passat algun manual, alguna documentació, perquè una mica que entenguis la problemàtica. Si podies, mira, tinc un nano que m'ha dit que té aquesta problemàtica i llavors ella pot orientar. El que passa que no és el mateix una experiència d'algú que sempre ha treballat amb nanos amb aquest problema que no els professors que són tècnics, però que tots tenim la voluntat d'ajudar. Tots tenim la voluntat. Bueno. A veure, diu si es parla, això potser ho sabran contestar millor, o sabran contestar mejor los profesores de Óscar, venga, contesta, que si se habla en castellano o en catalán. A ver, el temario en principio sí que lo tenemos en catalán, todo el temario. Después, pues bueno, las clases cada profesor las hace en su lengua nativa, en su lengua vehicular, que sí que tendemos a que la lengua vehicular sea el catalán, pero vamos, que en ese sentido no creo que haya ningún problema para entenderlo. Tenemos alumnos catalanoparlantes, castellanoparlantes, sí que tenim la tendència de que la llengua vehicular sigui el català, perquè també creiem que això els ajuda molt a l'hora de trobar feina. Sobretot els alumnes que no estan acostumats a parlar molt en català, doncs, bueno, creiem que això es va molt bé. Però no crec que sigui un problema en cap sentit, o sigui que l'idioma. Al contrari, nosaltres intentem ayudar perquè puguin expressar-se en tots els idiomes. De hecho, los utilizamos los dos. Utilizamos el castellano como catalán. En ese sentido no tenemos ningún problema y lo único que intentamos es que conozcan las dos lenguas perfectamente y que se puedan desenvolver en las dos lenguas para que eso les ayude a encontrar trabajo, que al fin y al cabo ese es el objetivo, encontrar trabajo. Bueno, pues eso, yo añadiría que, a ver, me pongo, por ejemplo, en mi caso, o en el caso de mi hermano, que también trabaja con nosotros desde hace un par de años. En primero, solemos, yo pregunto, si tengo algún alumno que tenga dificultades con el catalán, pues suelo cambiar al castellano en primero, En segundo, pues bueno, ya llevan aquí un año estudiando y en teoría somos un poco flexibles, creo yo, la mayoría. Somos un poco flexibles a la hora de, claro, no tiene sentido. Mi hermano, por ejemplo, desde que tiene una chica, china, que tiene dificultades, yo creo que tiene dificultades tanto con el catalán como con el castellano y ahora incluso los exámenes, el texto de los exámenes lo pone en castellano porque dice, hombre, a la dificultad de la asignatura, si le has de además añadir la dificultad del idioma para gente que le cuesta, pues si todos nos entendemos, no hay problema. Pero bueno, també pot passar que algú digui no, aquí yo hablo en catalán y eso puede pasar.
está en su derecho, pero bueno, como ha dicho Óscar, realmente luego a lo mejor en la empresa le van a pedir un uso del catalán, ¿no? Sobre todo si está de cara al público. Clar, nosaltres el que intentem és que tengan contra más herramientas mejor para poder encontrar trabajo. Este es el objetivo. Y por supuesto, claro, el primer objetivo es que entiendan perfectamente la materia que tocamos y que realicen los ejercicios y que sepan desarrollar las técnicas, ¿no? Però, bueno, com diu Juan Carlos, en aquest sentit no tenim cap problema, ens adaptem i ho personalitzem. No sé si vol dir alguna cosa, Pere, el tutor de primer. Hola, bones. Soc en Pere Comelles, el tutor de primer d'ESMICS. No he fet cap aportació perquè he vist que l'Òscar estava aquí liderant la xerrada i és el més veterà de tots, de fet. En principi, jo soc el tutor que se n'encarrega una miqueta de recollir-los tots el primer any i orientar-los una miqueta. Sí que he vist alguna pregunta per aquí que parlava d'acompanyament, no? Doncs en les tutories, bàsicament, tot i que se'n fan de grupals, sobretot al principi, després es comencen a fer una sèrie de tutories individuals que permeten conèixer una miqueta més l'alumne, enfocar-lo una miqueta cap al futur, cap a on vol anar, orientar-lo una miqueta si no ho té molt clar i, sobretot, veure una miqueta de seguiment de tot el que són les notes que va traient, els problemes que hi pugui haver amb algunes assignatures en concret o coses que van sortint. I també per espavilar-los una miqueta, ja que és el primer any d'un cicle de grau mig, ja no estan a l'ESO, que estan molt, molt acompanyats. Els professors de l'ESO potser són més papi i mami, per dir alguna cosa, i aquí ja s'han de deixar anar una miqueta. Llavors, això també és part de la meva feina i el que s'intenta fer. I, en principi, poca cosa més. Per lo que són les famílies, normalment, primer d'ESMICS, que tots els alumnes quasi bé són menors d'edat, contacten amb mi i ens posem d'acord, ja sigui per Meet o per correu o el que sigui, i bàsicament això una miqueta. Bé, us dic, tots els dubtes que han sortit per aquí han estat contestats i qualsevol dubte que hi hagi que creieu que sigui més determinat per mi o el que sigui, teniu el meu correu electrònic, poseu en contacte i de seguida que pugui us respondré. Aquí està la pàgina on es pot demanar informació. Aquí, no cal posar això de FP grau superior. Si es busca preinscripció.gencat.cat, doncs allí està tot. I aquest seria el meu correu. Aquesta és la nostra pàgina web, la del jaumebalmes.net, que l'estem modificant també aquest curs. I, encantat d'haver-nos pogut trobar, encara que sigui d'aquesta manera, donades les circumstàncies. Ho deixem aquí i qualsevol cosa ja sabeu. Aquí tenen el meu correu. Adéu.